Ara per ara, la normativa de consum només obliga a tenir fulls de reclamació i anunciar-los la seva disposició a un de cada 10 comerços de les Balears. Ho denuncia l'Associació de Consumidors Pacua Balears, que reivindica des de fa anys un decret que garanteixi els drets dels consumidors. El 90% del establecimiento, de los diferentes establecimientos, no tienen obligación de tener hoja de reclamaciones. Usted va a un restaurante y aquí es una de las pocas comunidades que se hizo la ley de comercio y donde se olvidó delimitar qué establecimientos tienen la obligación de tener hoja de reclamaciones. La Direcció General de Consum fa més d'un any que treballa per desenvolupar un decret que permeti als consumidors formular denúncies oficials a tots els comerços de l'arxipèlag. Ara el té enllestit i el govern li donarà llum verda aquest estiu. Ni una línia aèria, ni una tienda de telefonia de mòbils, ni, bé, ni qualsevol comerç bàsic, està obligat. Hem portat molt de dies de feina, molt de, ja més d'un any de feina d'aquesta qüestió, i estan a punt ja de solucionar aquest problema. L'actual normativa únicament obliga a comptar amb fulls de denúncia oficials als establiments turístics, als tallers mecànics i als de reparació d'electrodomèstics.